Hola, com esteu? Bon dia, bona tarda o bona nit. Benvinguts a la Rambla, la tertúlia que fem cada dia a Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca. Avui, 7 de març, una tertúlia en la que parlarem de diferents temes, perquè des del Penedès nosaltres ens mirem al món i ho mirem. Com està, Josep Barasa? Un plaer. El nostre sociòleg que cada dimarts, bon dia. Si no, ve amb nosaltres. Ingrid Vilanova, bon dia, encantat de tenir-te. La nostra traductora i professora. Joan Terrada, el nostre xouman com particular. Com estàs, company? President de Vinzeum. I empresari, tot aquell. No, m'agrada que em diguis empresari. Home, ets empresari, també. Vinzeu, millor museu del vi del món. Això ho poden dir molt poques places, eh? Sí, sí. Molt poquetes, eh? Molt poquetes places. I ens ho hem de creure més. I ens ho hem de creure. I ens ho hem de creure més. Ens ho hem de creure tot. Tot ens ho hem de creure més. Escolteu, cop d'ull, com fem cada dia abans de començar amb aquesta primera emissió de la Rambla, que després vosaltres veieu en reemissió, a 8:45 en directe, insisteixo, Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca, això ja ho sabeu. Anem a les portades. Jordi Morgades, moltes gràcies. Comencem pel periòdico. Benefici històric dels bancs pel que paguen pels dipòsits. I la fotografia per la Maria del Mar Bonet i el Joan Manuel Serrat, que els van nomenar doctors honoris causa a la Universitat de Barcelona per tota la seva trajectòria. Següent portada. El diari Ara. Atenció, aquest és el primer tema que us plantejaré. El Clínic continua sota mínims 72 hores després del ciberatac. També la fotografia per Maria del Mar Bonet i Joan Manuel Serrat. Anem a donar un cop d'ull al que diuen a la premsa espanyola. Tenim El País. Un País, em fixaré en el titular que centra l'atenció en que l'esquerra arriba trencada. Aquest és un altre tema que avui vull comentar. L'esquerra arriba trencada al 8M per la reforma del sí és sí. I acabem amb El Mundo, que també foto per Sánchez, el president del govern espanyol, i El Mundo, la seva creuada contra la senyora Montero. Majoria d'espanyols impugna Montero i el seu 8M. Escolteu-me, ciberatac. O sigui, veníem d'una setmana amb el Mobile, que parlàvem de la intel·ligència artificial, de que bé, estem en una situació... Mira, aquest mòbil de qui és? És el teu, Arasa? No. No, no, serà el teu. És el meu. Serà el teu, però no passa absolutament res, són coses del directe i aquestes coses. No, no passa res, però el director ja m'està dient una altra com aquesta, i no ja estàs una miqueta més a prop de fora. Escolteu, ciberatac, veníem. Allò que dèiem, el mòbil, que som esclaus del mòbil, a tot arreu anem amb el mòbil, a tot arreu. Surs de casa, deixes la cartera, després penses, mira, ja em fiaran. Però si deixes el mòbil, tornes, siguis on siguis. A tu et diuen que et fiaran? Home, Joan Baumala. Com me l'haig de prendre, aquest comentari? Xistós. Sí, va, d'acord. Joan, té més diners ella que tu. Molt bé. Sí, té més diners ella que jo, sí senyor. Té més diners, i en canvi va d'allò. Però és maco, però és bonic, perquè et defensa amb les persones que més ho necessiten. I això és molt bo. Ciberatac. I això és molt bo. Ciberatac. O sigui, venim d'una setmana en la intel·ligència artificial, que estem absolutament connectats a tot, que depenem absolutament de la màquina, depenem per a tot de la màquina, per la feina, fins i tot ja pel lleure, per tot, per les nostres relacions socials, per tot. Però després tenim aquesta, el ciberatac, amb què vam despertar-nos el dilluns. Diumenge es va produir aquest ciberatac a l'Hospital Clínic. De fet, de ciberatacs n'ha patit moltíssima gent, i tant és que siguin grans corporacions, grans empreses, ajuntaments, petits empresaris, venen, es posen, arriben fins on volen, ho saben absolutament tot de tu, i aleshores et demanen un rescat. És el nou món, això ha de ser així, o què passa? La delinqüència és innata amb l'ésser humà. Des que comencem a caminar una miqueta més drets, ja comencem a ser violents entre nosaltres. Sí, tu ets dels que penses que l'home no és bo per naturalesa? L'home dona no és bo per naturalesa? No. No són bons per naturalesa. Mentre eren més monos, eren més bona gent, seguríssim. Ara, com més vegades més pensem i més això, fixa't el que està passant, fins a quina societat tenim. Ens enganyem, ens mentim, ens robem, ens follem, ens violem, ens estafem, és terrible. Si fot fàstic,
que surten noves tecnologies i, lògicament, els lladregots s'adapten absolutament a tot. Sempre, sempre hi ha sigut. Quan sortien els panys que eren una miqueta més nous, què feien? I els primers que compraven aquests panys eren els lladres per saber com s'obrien. És que tota la vida ha sigut igual. Ara estem amb noves tecnologies i, lògicament, el delinqüent, el que li agrada doncs, treballar d'aquesta manera o treballar menys, diu, escolta, doncs vinga, anem cap aquí. És una delinqüència com les altres. El que hem de fer, la societat, és adaptar-nos amb aquesta violència i no sé, i mirar. Per mi, tota la base sempre està amb el Codi Penal. No és el mateix que li estiris la cartera amb el Josep Arassa o que li estiris la cartera amb el pobre Jaume, que és el que té la caseta dels cupons dels cecs. No és el mateix. S'ha de ser molt malparit per robar amb un pobre cec. S'ha de ser molt malparit per atacar en un hospital que pots causar danys a la gent. Hòstia, ojalà el tio que l'han robat l'hagin d'ingressar d'urgència i hagi d'esperar una estoneta allà amb un mal de pedra mentre et troben el què, no? Però la delinqüència sempre hi ha sigut, no ens hem d'estranyar. Ara tenim aquestes noves tecnologies, preparem-se per la delinqüència d'aquestes noves tecnologies. El que hem de fer són els que estan a dalt, espavileu-se, xiquets, com sempre, que sempre aneu tard, amb els patinets, els accidents, tot, és que és igual, sí, sí. Senyors, Ingrid o Josep? El problema que penso que tenim avui en dia, al marge que en alguna part estic d'acord amb el que ha dit el Joan, el que sí és cert és que les noves tecnologies han progressat d'una manera tan tremendament ràpida i l'adaptació ha estat tan tremendament no ràpida per part de tots els agents, és com si, per exemple, posem que als anys 20, en lloc d'haver-hi tres Fords que corrien pel país, haguessin anat de cap cotxe a la quantitat de cotxes que tenim avui en un any. Clar, amb els cotxes va haver-hi una progressió i un temps per adaptar-se a les necessitats tant de lleis com regulacions, com de proteccions, etc., sobre dècades. Amb el que és la informàtica i ara amb l'eclosió de l'intel·ligència artificial, que no en parlem avui perquè és llarg i és tremendo, ha anat tan ràpid, que la societat s'ha adaptat molt a poquet i no està, a veure, no pot ser, és com si un banc no tingués l'últim pany per la porta. I és el que tenim, tenim uns sistemes informàtics que no tenen l'últim pany per evitar l'entrada. I els delinqüents sí que s'han adaptat abans, eh? Això sí. Perdó, no, jo no crec pas que hi hagi tants de delinqüents, eh? És ja una qüestió sistèmica acceptada inclús per tots nosaltres. Perdona, jo no he dit que n'hi havia molts, eh? No. Vull dir que simplement és una qüestió ja feta i acceptada per tots. Avui, si entrem nosaltres a Google, sabrem, i ens dirà el Google, vostè el dia tal va estar al restaurant o al bar de Cal Ramon i va gastar gairebé tantes pessetes, no? O tants euros. Aquest seguiment, aquesta condicionant total i absoluta a la nostra llibertat, és un fet que atenta cadascun de nosaltres i ja els hem assumit. En segon lloc, aquest fet i aquestes realitats personals de falta de llibertat o de condicionaments de la llibertat els trobem ja globalment. És a dir, hi ha hagut una expansió, com tu deies, de la informàtica, hi ha hagut una expansió mundial dels controls, però en canvi no hi ha hagut, com deia el Joan, una estructura de dret que protegeixi les llibertats individuals ni les accions individuals. Avui hi ha aquest fet puntual de l'Hospital Clínic. Sabem de què és un fet puntual que pot venir de Rússia, pot venir de Hawaii o de qualsevol indret, però no tenim la capacitat legislativa d'actuar en contra d'ells. És a dir, el dret, la legislació no s'ha adaptat, no ha evolucionat amb la mateixa velocitat que la globalització laboral o de l'enginyeria o del treball. No només d'actuar, diguéssim, legalment contra ells, sinó fins i tot ja de defensar-te. Perquè un cop t'han entrat, ja t'han absolutament, t'ho han buidat tot. I és allò que dius, davant d'una situació així,
què fas? Pagues el rescat, perquè és allò que et pren tota la informació, bé, i ara si vostè vol continuar vivint normalment, pagui el rescat. Però és que no tan sols això, sinó que, a més, et poden agafar i difondre tot allò que formava part de la teva intimitat. És a dir, jo vaig anar a Cal Ramon, vaig esmorzar i vaig gastar tant. Cara... Això és públic, i... és el cas de, inclús després hi ha l'altra part, que és aquest enviar i manipular aquesta informació. Vostè, senyor Jordi Pujol, té un compte a l'exterior, vostè, senyor Trias, té un compte a fora. És cert o no és cert, també està lligat tot dintre d'aquesta corporació delinqüencial. Ara perquè ens ha sortit el clínic i dius, ostres, un hospital i això... No, eh? No. Milers d'empreses són atacades diàriament a tot el món. Milers d'empreses diàriament són atacades. És habitual, torno a repetir, és la delinqüència, una part de la delinqüència que hi ha ara. Quan van sortir els cotxes, al segle XII es robaven cavalls. Al segle XIX es van començar a robar cotxes. Al segle XX ens robàvem els telèfons aquells grossos. Al segle XXI estem atacant-nos cibernèticament. El lladregot es va adaptant a les circumstàncies. Però Joan, no el lladregot. O sigui, es veu que això està organitzat d'una manera que fins i tot els que és com una empresa de ciberatac i tu, que ets el lladró, que no tens ni idea, llogues l'empresa que per ciberatacar. No, i una cosa és que et prenguin el cotxe, t'ha pres el cotxe, et prenen el cavall que deies tu. Aquí és que t'entren fins a dins i t'ho prenen tot. I no només això, o sigui que quan et diuen, dius això, aquella petita empresa que li entren, dius a mi, i dius, no, paga'm 300 euros. I et diuen 300 euros perquè t'han vist tots els teus comptes, aquest em pot pagar 300, no cal que li demanem més. I et diuen els que et poden assessorar en aquest tema, escolta, no s'ha de pagar. Perquè si pagues, aleshores ja estàs, perquè ja ets un client preferencial. Aquest, a més, és paga. Vull dir, o sigui, no pagar. A partir d'aquí, què has de fer? Pues intentar defensar com puguis, tenir allò, les grans còpies de seguretat, no sé què... Però estem en aquest món, robatori, tot... El gran robatori és la llibertat. Correcte. El gran robatori és la llibertat. Correcte. I en aquest sentit, ja hem vist què li van fer al senyor Trias, ja hem vist què ens fan a cada un de nosaltres cada dia, quan anem, ens movem, ens desplacem, etcètera. S'ho van inventar. Evidentment, a partir de criteris... Un estat va mentir contractant premsa local. Ja també ja tocarem el tema. Ara no en parlem. Ingrid, si vols rematar-ho. Sí, no, només em recorda els pirates fa uns anys que hi havia pirates a les costes africanes, que agafaven barcasses de mercaderia d'empreses i era exactament el mateix. Només amb aquesta vertent, que sí que estic d'acord amb tu, que la diferència és que ja no són mercaderies, ja és el centre mateix de la nostra privacitat i de la nostra llibertat. És aquesta. Escolteu, canviem de tema. Josep Arasa, Ingrid Vilanova, Joan Terrada, els tres tertulians que avui tenim aquí a la Rambla, ramblejant, és a dir, parlant de l'actualitat a Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca. L'esquerra arriba trencada, el sí és sí, recordem que avui es vota el primer pas de la reforma de la llei, d'aquesta polèmica llei del sí és sí, i es pot produir. Si ens estàs veient en una emissió posterior, doncs ja s'haurà produït la votació, es pot produir doncs, que el PSOE tiri endavant aquesta reforma sense els vots del seu soci i, en canvi, amb els vots doncs, de PP i Vox. És allò que dèiem, aquella fotografia. En un context electoral, en un context d'enquestes on els sondejos doncs, estan donant avantatge al PP, tot plegat és una escudella molt farcida, i que doncs pot tenir les conseqüències que pot tenir. Però com ho veieu? Tot plegat. Dues coses. Endavant. Senyora, sabia que series la primera a entrar. Em refereixo directament a les portades que ens has ensenyat. Mm. Una de les portades deia, era de El Mundo, i culpava total i absolutament a la Montero. I, en canvi, el Sánchez estava amb una foto força bé, amb Vuitema al darrere. Mira, la tornaré a veure. Sí. Aquesta, exacte. Està somrient, està força bé el Sánchez, i, en canvi, el titular posa que impugna, la majoria de los españoles impugnan a Montero. Això què vol dir en un diari del Mundo?
vol dir que l'esquerra pot ser la Montero i, en canvi, Sánchez potser no. I llavors, tinguent aquesta lliçó del Mundo, el país menteix, perquè no és l'esquerra que s'esquerda, perquè el PSOE no és esquerra, i en vegades que dubto de Podemos també. Sí, perquè la Ingrid està a l'esquerra de Podemos, diguéssim. Home! Totalment. Tampoc és gaire difícil, eh? Tanco parèntesi, tanco parèntesi. Senyors. És un tema legal, és un tema que s'ha polititzat, i el polititzar-ho com tot, doncs es trinxa i es fa malbé i es perd l'essència que té. Les penes sobre els violadors es tenien que endurir, són penes molt lleus, i una persona que agafi a canari la violi és que se li ha de caure la permanent, és que, i no revisable, no, la perpètua. Les penes s'han d'endurir. Ho va fer el govern, ho va intentar i es va equivocar. A l'hora d'establir les lleis va deixar una porta que no l'acaba de tancar, i si no es regula, doncs per allà se'ns pot escapar amb aplicació d'alguns jutges, per aquesta porteta que ha quedat, doncs, immediatament, que no tenen cap obligació de revisar tan ràpidament aquesta portella per afluixar penes a delinqüents sexuals que els teníem empresonats i els hi han reduït. Tampoc cal córrer tant, senyors jutges, que teniu molta feina, eh? No cal anar tan ràpid amb això, precisament. Espavileu més amb el que teniu cada dia. Però bueno, no ens posem els jutges, que després em fotran a la presó. Però sí que s'ha de regular. És una regulació petita que no caldria ni fer-la d'aquesta manera que s'ha fet. El que passa és que s'ha polititzat. I, lògicament, el món que és de dretes intenta trinxar i aprofitar, el país intenta fer l'altre, i cadascú intenta treure una mica de partit. Però és un tema tècnic, és un tema tècnic que no té cap importància. Sí, és un tema tècnic. Se'ls va avisar, eh? Si és un tema tècnic, el govern se'ls va avisar. Sí. Si és un tema tècnic, no entenc per què tant doncs renou. Tot això només em porta a pensar de que realment entra ja en el moll de l'os de la problemàtica. El moll de l'os de la problemàtica no és aquesta llei. És el concepte mateix d'una campanya electoral. Estem veient que en aquests moments hi ha el PSOE des de fa molts anys, ha fet de la mentida, els socialistes han fet de la mentida una fórmula de venda. Han lograt captar vots gràcies a mentir permanentment. No oblidem de que van ser els senyors, el senyor Sánchez, aquest senyor que sortia de guapo, doncs no oblidem de que fa 4 dies deia de que si ell guanyava les eleccions eliminaria la llei Mordassa, que ell trauria la reforma laboral del PP. No s'ha fet res en absolut. En majories han anat... i han sigut incapaços de fer-ho. Han sigut incapaços. És a dir, la falta de coherència de partits com ara el socialista, que després aquí a Catalunya estem veient que hi ha un alumne molt avantatjat a nivell partit, però que realment ens estan portant a una degradació total i absoluta d'aquesta societat en els seus sistemes de govern. Si a tot això hi afegim de que un sistema judicial totalment dictatorial, franquista, hereu d'aquelles castes que fa 40 anys que no ens en té de sobre, doncs aquí tenim els resultats. Fem volar coloms parlant de lleis que són importants, però bé, que si es fan bé, bé, i si es fan pactades, perfecte, i si no, també, eh? Vull dir, que s'augmenten o no s'augmenten les penes als violadors no és la solució. La solució està en l'educació, en la formació, i tenim un dels fracassos escolars més elevats que realment hi ha en Europa, eh? Va tot lligat, sí, eh? Sí, però l'educació és importantíssima. Però la llei no en parla, eh? Penes també n'hi han de ser. Si nosaltres convertim el país en un dels llocs on les penes són més suaus, doncs tota la delinqüència d'arreu anirà venint cap aquí. Tota Europa, si ens hi anem fixant, els llocs on tenen les lleis més estrictes i més dures de cara a la delinqüència, tenen menys delinqüència que els llocs on aquestes lleis són una miqueta més suaus. Ja no dic països, no nombro cap, que no vull que se m'enfadi ningú, però els que tenen les lleis més laxes són els que reben més delinqüència, i els que les tenen més dures en tenen menys. Per tant, està clar que va amb l'educació i amb la formació, i tant que sí, només faltaria, però després, amb el que no vol, home, pues, sobretot amb aquests temes, és que
si no protegim la canalla ja m'explicaràs què estem fent, no? Per tant, les lleis s'han d'endurir. I aquí se'ls ha escapat un tema tècnic i apa, ho hem aprofitat tot, perquè és que aquí ho aprofitem tot per fotre merder en comptes d'anar per feina i solucionar-ho. Aquí creieu que desgasta més aquesta fotografia que es pot produir? PSOE. Per mi el més desgastat és el PSOE. Sí? Per mi sí. Però el PSOE sí, és un partit que el càlcul de risc en aquestes situacions, perquè això no és improvisat, això està molt calculat i en política les coses no passen perquè sí, acostuma a calcular molt bé. Però l'altre és petit, un de petit li pot afectar molt poc, és un vot molt captiu. Sempre quan hi ha aquestes grans... Per què el Mundo ataca? Perquè votin menys a Comuns? No, l'enemic del Mundo qui és? Esteu d'acord amb això? Fixa't a qui culpen el Mundo. No diuen, no diuen ni tan sols l'esquerra o el govern, no, no, Montero, van a eliminar Podemos. Ho tinc claríssim i és el que faran. No és qui és el surt més perjudicat, sinó qui és qui en surt més beneficiat. Okay, sí. En aquest cas el PP. Clar. Indiscutiblement és el PP. I això és una... perquè el PP, només votant al costat dels socialistes, fa... desfà totalment l'estratègia socialista. Però bé, quan es fa de la mentida una fórmula de vida, llavors has de rebre per tots quatre costats. Paral·lelament, el Consell de Ministres aprova també avui la llei de paritat, aquesta llei que, en principi, doncs, obliga que els centres de decisió polítics i també de grans empreses hi hagi una paritat de 40% home-dona. Era una llei necessària? Home, és no, una és llei de cara a la galeria? No, ni una cosa ni l'altra, perdó. És una obligació europea que per una directiva feta aprovada al final, el mes de novembre de l'any passat, que té ja temps per implementar-la a cada estat fins a l'any 2026, si no tinc mal entès. Ingrid. A més, vull dir que no ho fan perquè volen, ho fan perquè s'imposa. Ara, ja té problemes, neix amb una colla de problemes. Per això la vigília del 8M, vull dir que... Ho fan per obligació, sí. Però escolleixen el moment de fer-ho. En plena campanya electoral. Plena campanya electoral, i després em temo molt que serà exactament com el que deies tu, la política de la mentida, i serà igual d'efectiva aquesta llei i aquesta obligació imposada per Europa com el corredor mediterrani, per exemple. Sí, per exemple. Per exemple, hi ha coses que en aquesta llei, segons la directiva europea, s'han de posar, i en canvi en aquesta aprovació espanyola no consten. Quines són les sancions per les empreses que no ho facin? Segons la directiva europea, s'hauria de dir això. Quines són les sancions per aquell ajuntament que no ho tingui? Quines són les sancions per cada una de les entitats que no respongui d'una manera favorable a aquesta directiva europea? Ah, no, aquí no es posa res ni se'n parla, no. Malgrat que la directiva diu, escolti, vostès han de fixar, cada un dels estats han de fixar les sancions que han de ser prou elevades com per repercutir socialment. Ja és ben trist, que s'hagi de legislar perquè les persones ens hagin de donar els mateixos valors les unes que les altres, ja és ben trist, que el que és prim, el que és gran, el que és home, el que és dona, el que és trans, o el que és calp, o el que té melena, ens hàgim de legislar per veure com ens hem de relacionar. Ja és trist, arribar aquí. Tornem al principi, de quan anàvem penjats pels arbres, no ho fèiem, això. Ja érem tots iguals. Ha sigut a mesura que comencem a anar evolucionant. Perdona, que ens anem... no hem estat mai tots iguals, Joan. Perdona. D'acord. Però ho érem més, no? Vull dir, recordo ho érem que... més iguals, no? Vull dir, hòstia, ja està bé, tu, que clar, l'edat mitjana ja ha passat, l'esclavitud, que ja està bé. Ja, que hàgim de legislar per això, ja és ben trist, també, no? No parlàvem que això a l'educació ja ho hem de fer. Ostres, doncs, els que manen que hagin de treure lleis perquè ens respectem d'aquesta manera ja és ben trist. I en canvi desmuntem l'educació. L'educació està sent absolutament desmuntada. No es fan humanitats, no es fa filosofia, no es fa tota una sèrie de coses, d'assignatures, d'aprendre a pensar com alguna cosa diferent. Feien més filosofia a l'edat mitjana que no pas ara. El Vincèum la fem, el Vincèum amb el Vilapensa, fixa't si que hagi de ser una entitat externa, que hagi de fer un festival de filosofia perquè a la societat
M'interessa. Un vilapensa que està, sí, que està escalfant motors i té les coses ja... Sembla mentida. El Jordi Sàbat ja té les coses bastant a punt, eh? Escolteu una cosa. Parlant de la banca? Encara, estem encara... No, estem encara... No em deixaràs parlar de la banca? Del Barça, dius? No. De la banca, de la no. banca. De la banca, sí. No, ara parlem d'un altre tema. Estem fent la nostra tertúlia de cada dimarts sí, dimarts no. És la tertúlia... amb aquests tres tertulians... em feu pensar quan... jo que he anat molts anys de tertulià i em deien, ets, i un moderador em deia, ets el tertulià més complicat que m'ha tocat mai moderar. M'hi feu pensar, sí, perquè us aneu... Escolteu, encarem la recta final d'aquesta Rambla d'avui, 7 de març, amb l'Ingrid Vilanova, el Joan Terrada i el Josep Aràs, us estimo molt, però ja ho sabeu. Però són complicats. Escolteu, l'Operació Catalunya, creieu que tindrà recorregut, ho dic a partir de la denúncia que va fer Sandro Rosell i que ha tornat a destapar-ho tot, creieu que tindrà recorregut aquest jutge de Madrid, doncs, que deia, escolta, ho vull estudiar això, tindrà recorregut o no? No. O la cosa, al final, finalment, no passarà res? No. La justícia... No, recordem que és un tema que, allò que dèiem, els mitjans de Madrid ni n'han parlat. No és que ni passarà un breu, res. Ni un breu, aquí no, aquí, evidentment, aquí sí. La justícia no l'estem fent o no l'estem gestionant els colonitzats. És a dir, els indígenes catalans, sinó que l'està fent el colonitzador. No té cap interès de treure els seus saps bruts, possiblement a Europa, i al llarg dels anys. Ens donaran la raó, però ja el tema ja haurà desaparegut, i inclús molts dels protagonistes també ho hagin fet. Qui? Que hagin tingut el Sandro Rosell tancat 2 anys a la presó. I després diuen, perdona, ja ens hem equivocat, ja pot sortir. Perdó. I no passa res. Que les persones... No. Persones com el Jordi Pujol o l'acabament de Convergència. Persones com en Trias i la seva possibilitat d'accedir a... Que sí, home, que sí. Persones com... les mateixes, sí. L'Assemblea de Catalunya, Òmnium i els seus dirigents, sí. Els partits, la gent que ha anat a la presó, etc. El fet Catalunya és un fet de colònia, o de colonitzador contra colònia, d'una forma... Que sí. Ingrid, que et veig aquí... La meva contestació... Et veig una mica absent. No, absent no ho estic. El que passa és que potser estic una mica cansada de dir sempre el mateix. N'estic molt, i és una mica el que acabes de dir tu. La justícia serveix... Perdó, justícia és una etiqueta, eh? És una etiqueta perquè no és una realitat. Aquests nivells serveix únicament a un ens, i aquest ens és l'Estat espanyol. Llavors, tindrà recorregut fins on interessi a l'Estat i al sotogoverno, tindrà aquest recorregut. Aquest serà el recorregut. Mentre interessi destapar, es destaparà. En el moment que rasqui on no ha de rascar, una de dues. O el jutge que ho està fent ja està escollit per controlar la cosa, o de cop aquest jutge haurà fet alguna cosa que se l'haurà d'apartar. És el cas del Garzón, és el cas del Vidal, és el cas de tants altres jutges que han anat. És esgotador, és que mentre estiguem en aquest estat serà així. I l'únic mentre no marxem serà així. Exactament. Mentre no siguem un estat independent serà així. Que l'estat independent pot tenir problemes, òbviament, però mentre no ho siguem, no tindrem la possibilitat de fer un país ni just, ni equitatiu, ni socialment progressista en cap sentit. Puc acabar amb un aplaudiment? Perquè... I et vaig dir una cosa. Ho deixem aquí. Ingrid Vilanova, Josep Arasa, moltes gràcies. Ingrid, moltes gràcies. Joan Terrada, també. Joan, que hi ha hagut un moment al principi del programa que has dit, no, hi ha més gent, penso que l'home no és bo per nosaltres. Escolta, et contradic. Hi ha molta més bona gent. Hi ha molta més bona gent. Ah, sí? Oi tant. Que mala gent. Sí, home. Ho deixem aquí. Demà més Rambla. Demà 8M. Dia Internacional de la Dona, i farem una rambla, evidentment, per parlar exclusivament d'aquest tema. Fins demà. Adéu.